està clar que els fills venen sense manual d'instruccions, com ens va dir un oient que ens va trucar fa un parell de setmanes, i si bé en el tema mèdic tots sabem més o menys què hem de fer, la cosa canvia quan es tracta d'educació. Per sort, hi ha ajudes com la que ofereix l'educadora, sociòloga i mediadora de conflictes, Alba Castellví, que ens presenten el seu nou llibre, Els hàbits que els faran feliços, que ens serveixen moltíssim. Alba, bona tarda. Bona tarda. Benvinguda a la tarda de Catalunya Ràdio. Moltes gràcies, espero ser molt útil. Home, i tant i segur. Anava a dir, gent que estigueu al cotxe, que estigueu amb criatures, no cal que apagueu la ràdio encara que estiguem amb les criatures, no? Vull dir, no els hi donarem trucs secrets als pares. Secrets de cap manera, al contrari, de seguida els podran posar en pràctica, funcionaran, i si els seus fills els coneixen, encara millor. Val. A veure, Alba, en aquest llibre dius que hi ha uns hàbits que els faran feliços, però feliços no vol dir necessàriament que siguin nens a qui compleguem. Doncs no, ben al contrari. Moltíssimes vegades els nens més complaguts són els nens més insatisfets. Per tant, a la llarga no pas els més feliços, sinó els menys. Quan els ho donem tot fet a mida, ells no s'acostumen a enfrontar-se a les adversitats. Quan els ho posem tot fàcil, no s'acostumen a esforçar-se. Per tant, el típic nen mimat, dius, no funciona la cosa. És un problema. És molt més satisfactori de cara a la felicitat a llarg termini que els posem reptes, que els plantegem dificultats que hagin de superar. Això no vol dir que no els fem costat i que no els animem, però en canvi ells s'han de veure confrontats a la realitat tal com és. Per tant, pares i mares, així d'entrada, el primer consell seria no caure en les demandes de les criatures a la primera? Efectivament, quan tinguin un caprici, podem dir que sí, que i tant que sí, que el concedim. La joguineta de moda, allò que demanen, que té un preu relativament baix i que és fàcil de concedir, concedim-los-ho, però convidem-los a guanyar-s'ho. Diguem, què penses fer per poder-t'ho guanyar? De la mateixa manera que jo faig un esforç per guanyar diners i poder-te comprar la joguineta de torn, què faràs tu per guanyar-te-la? Es tracta exactament d'això, de donar l'oportunitat de que amb el seu esforç vegin que poden aconseguir allò que desitgen, perquè d'aquesta manera demostrem que sostenir l'esforç porta a aconseguir alguna cosa. És la manera d'ensenyar-ho. Però, Alba, tu series partidari que quan una criatura, per exemple, digui jo vull aquesta joguina de moda, dir-li sí, però què penses fer? És a dir, formular-li directament la pregunta. I tant que sí. Què penses fer per aconseguir això? Per guanyar-te-la. Jo t'ajudo. I tu què faràs per part teva? I que llavors ells mateixos o nosaltres com a adults els proposem idees des de a fer les postres 3 dies seguits fins a explicar el conte al germà petit cada dia aquesta setmana, passant per rentar els plats uns quants dies o bé ajudar a netejar el cotxe. És a dir, fer coses que habitualment no formin part del seu paquet de tasques domèstiques assignades. Com una feina. Exacte, no aquelles que han de fer necessàriament, sinó un extra per poder-se guanyar un extra. Escolta'm, i ara diré una cosa, jo que tinc tants nets, ens sorprendríem dels nanos, quan els hi demanem ajuda, lo il·lusionats que estan moltes vegades en ajudar-nos, sense voler res a canvi. Els hi fa com molta il·lusió que els hi donis un propòsit. De dir, mira, ara farem això i, ostres, em podries ajudar a fer X, i això els hi fa molta il·lusió sentir-se útil a les criatures, Acabes de dir una cosa molt important, senyor Trias, que és la qüestió de sentir-se útils. Veus? En educació es parla molt d'autoestima, i jo sempre he de fer una salvetat. L'autoestima no és el resultat de les alabances i l'acceptació incondicional, sinó que és el resultat d'aconseguir alguna cosa. Quan es considera valuosa una persona? Quan es veu capaç de fer coses que tenen valor. Això és el que ens fa sentir vàlids. I finalment el que fa que siguem valents, que té la mateixa arrel, per fer realitat els nostres projectes de vida. Per tant, una autoestima ben fonamentada és la que es funda en la demostració real de la nostra capacitat de fer coses. Si els infants no tenen, o els adolescents, l'oportunitat de posar en joc les seves capacitats, les seves habilitats, no poden construir aquesta autoestima. Per tant, autoestima i autonomia van de bracet. I és molt important per fomentar l'autoestima que els fem autònoms i, per tant, que els fem fer coses pel seu compte posant les capacitats en joc. Això significa no resoldre per ells allò que poden resoldre per si mateixos. Molt interessant, perquè de vegades, sovint et trobes, jo no sóc mare, però sí que tinc al voltant moltíssima gent que té fills, tinc nebots, tinc fillols, i sí que veus que hi ha els típics pares que quan se li planteja un repte a la criatura, sigui a l'escola o sigui que tu estàs jugant amb la criatura, ve el pare i diu, bueno, això, en lloc d'explicar-li o ajudar-lo o acompanyar-lo, li fan. No? Va, ja t'ho resolc jo. O el típic pare helicòpter, no? Que t'ajuda massa en totes les tasques i acaba perfeccionant, al final dius, la feina del treball de ciències l'ha fet el pare.
En general, quan els pares veuen que els seus fills tindran problemes, s'avancen per resoldre'ls en lloc seu. Això, jo sempre explico a les xerrades, que és una cosa natural, normal, perquè nosaltres estimem molt els nostres fills. I quan estimem algú, què volem? Que aquella persona que estimem no tingui problemes, sigui feliç sense haver-s'hi de confrontar. Per tant, quan veiem que els nostres fills estan a punt d'ensopegar amb una pedra, el que fem és treure-la del seu camí. A vegades traiem tant les pedres del camí dels nostres fills que sembla que anem amb una escombra, escombrant-los, per tal de que no caiguin, no es pelin el genoll. I jo sempre dic que quan siguin grans i facin camí pel seu compte, hi haurà trams d'aquest camí que seran pedregosos, i si no estan acostumats a veure on posen els peus, serà molt més fàcil que caiguin i es facin mal. I allà no hi serem nosaltres per posar la tireta. Per tant, Alba, què hauríem de fer? Vigila que hi ha una pedra? Efectivament. Com ho hauríem de fer? Fixa't que davant teu hi ha una pedra. Sense el vigilar, que seria condicionar que pot passar alguna cosa dolenta. Tu decideixes si continues avançant en aquest sentit o canvies de rumb. A partir d'aquí, si el nostre fill decideix avançar en aquell sentit, és probable que ensopegui, caigui i es faci mal. Cap problema, ja hi posarem una tireta. Netejarem ben bé la ferida amb aigua i sabó. Però cal paciència per actuar així, eh? El que cal és generositat. Amb nosaltres mateixos i amb els nostres fills. Per què penso que és un acte de generositat deixar que els nostres fills tinguin problemes? Perquè és el més difícil per nosaltres. Evidentment, implica veure'ls patir o sentir-los rondinar. Això és més difícil de sostenir que no pas veure'ls contents perquè nosaltres ens hem avançat i no han tingut aquell problema que vèiem a venir. És per aquest motiu que és un acte de generositat deixar que tinguin problemes, perquè per nosaltres és difícil, però a ells els converteix en persones més previsores, més responsables, més autònomes. Perquè costa, eh? Quan veus, si ens passa als adults, quan ho veiem amb una amistat, que dius, ostres, Maria Lluïsa, que no veus que... I de vegades dius, és que he de callar, perquè ho ha d'aprendre, això, no? Jo no li puc parlar des del futur, sempre. Imagina't amb les criatures. Que no podem deixar que s'enfrontin a qualsevol conseqüència, no? Aquelles que tenen un preu massa alt, que afectaran definitivament el seu futur, evidentment les hem d'estalviar. No Hi ha límits, no? Efectivament. És a dir, jo no aconsellaria mai a una família que deixin que el seu fill doncs, no es renti les dents, posem per cas, perquè ja es trobarà amb les conseqüències, perquè és responsabilitat dels pares protegir el seu fill d'aquesta conseqüència a llarg termini que el seu fill no ha d'assumir perquè no està preparat per decidir bé si es vol rentar les dents o no. Per tant, hem de trobar una altra manera de fer possible això que no sigui deixant que faci el que vulgui. El que és important és que els pares entenguin que ells han de prendre decisions pels seus fills i cada vegada hi ha més pares que creuen que és bo que els fills ho decideixin tot. Per mi això és un greu error. Si no vols saludar el padrí, cap problema, li direm que avui no et ve de gust. Si no vols anar a l'escola, ja hi aniràs un altre dia. Si no et ve de gust sortir de casa, passo 1 hora i mitja argumentant per què és convenient que sortim de casa. Això ens interessa, perquè moltes vegades es confonen coses. A veure, ara et busco aigua, que vols aigua? Ara te portem una mica d'aigua. Molta gent diu, no, amb els fills s'ha d'argumentar. Però estar 1 hora i mitja argumentant del per què s'han de posar el pijama, això tampoc m'estàs dient, eh? Amb els fills s'ha d'argumentar, s'ha d'explicar el perquè de les coses una vegada i prou. Perquè quan nosaltres ho diem una vegada, ells ho han sentit per duplicat. No, però la pregunta és bona, perquè li expliques una vegada, però si no et fa cas, què fas? Li tornes a explicar una altra o què? O a la força? Què fas, allò? Posa't el pijama. Depèn del cas, eh? El pots deixar triar, li pots dir, tu pots decidir entre posar-te el pijama o dormir sense. Pensa que si dorms sense pijama és possible que de nit passis fred, posem per cas. El que no farem serà malgastar el nostre temps amb una criatura que no fa el que toca. Jo sóc més partidària de deixar-lo triar i deixar-li viure les conseqüències d'allò que tria, sempre que siguin lògiques, sempre que siguin mesurades, sempre que siguin properes en el temps. És a dir, I que no posi en risc la seva vida, evidentment. Evidentment, i que no posi en risc coses essencials, com el que dèiem abans, que tinguin a veure amb la salut, òbviament. Toni, si tens més preguntes, li fas, eh? No, bueno, és que jo tinc curiosament un nen petitet a la família que no vol mai rentar-se les dents. Val, això és un clàssic, eh? No voler-se rentar les dents, perquè ma mare em perseguia i ara tots som de les manietes de rentar les dents 3-4 cops al dia si no em fa mania. Llavors jo no sé com resoldre aquesta situació, perquè clar, una persona que no es deixa rentar les dents i haver-li de fer a la força que generar-li aquest trauma, al final no sé què hem de fer en aquest cas, per exemple? Aquest nebodet del Toni,
que no es vol rentar les dents. En el cas de rentar-se les dents, el que va bé és fer servir una d'aquelles estratègies que jo en dic de la mà esquerra. En aquest cas posem per cas, quan nosaltres sopem plegats, és bo que ens anem a rentar les dents tots junts després de sopar. D'aquesta manera ja no estan sols davant la pica i el mirall, de manera que la situació és més distreta, és més divertida. És veritat que pot ser que acabem esquitxant el lavabo sencer si ens la rentem tots alhora, però també donem exemple, a més de fer companyia, i de passada podem supervisar aquesta neteja. Jo a vegades aconsello que fins i tot posem una cançó mentre ens rentem les dents. La cançó de rentar-se les dents. Que cada dia pot triar un membre de la família, de manera que no sigui sempre la mateixa, perquè això també ho faria molt avorrit. Mira, apunta. Així de passada els vostres fills sentiran peces musicals que potser no sentirien habitualment perquè són les que vosaltres trieu. Jo sóc partidària que no sempre els adults s'adaptin a les preferències dels infants, sinó que els infants també aprenguin a adaptar-se als desitjos dels adults, i aquesta és una bona ocasió per fer-ho. Cada dia tria un. T'he de dir, Alba, que això requereix paciència. Perquè ara m'imagino, els pares que arriben cansats a casa, que la criatura renta les dents, no vull ara posar la música. Des d'un punt de vista molt adult, has de dir, mira, la música, escolta'm, avui no hi haurà música, i és quan comencem a ser inconsistents, no? Sobretot perquè és l'última ja activitat del dia. Vull dir que la teva energia està a sota 50. Penso que es necessita força més paciència i energia per dir les coses 50 vegades sense èxit, cosa que comporta un desgast fortíssim, que no pas per fer servir alguna estratègia amb la mà esquerra de les que faciliten les coses amb menys temps i amb menys desgast. Alba, quins són els problemes més habituals a la consulta? És a dir, per què la gent requereix els teus serveis? Doncs molts pares em venen a veure precisament perquè es cansen de dir les coses 500 vegades, perquè els facin cas. A vegades la falta de col·laboració a casa. En el cas dels més petits, molt freqüent és el problema de les rebequeries. Quan davant del no, evidentment la criatura es rebel·la perquè posa en joc els seus mitjans per aconseguir el que vol. En el cas dels adolescents, molts problemes de desinterès, desil·lusió, desmotivació pels estudis. Per tant, segons la franja d'edat, els problemes varien. A vegades també la convivència entre persones de famílies reconstituïdes i desacords de la parella a l'hora d'educar els fills, perquè tots venim d'una família d'origen, això és un altre, que té una cultura cadascú té el seu estil, jo ho faria d'aquesta manera, ella de l'altra. I m'imagino que les criatures també veuen les escletxes, i si no es va tots a una, diguéssim que juguen, no?, amb aquestes diferències que pugui haver. Les criatures, quan veuen una escletxa, veuen un lloc per on obrir una via d'aigua. I si l'aigua penetra en aquesta escletxa, òbviament l'escletxa es va eixamplant. Per tant, és bo anar a l'una. Però de vegades la diferència de criteris és tal que no els podem acordar. Per una qüestió de lleialtat amb la nostra pròpia família, tendim a reproduir models que pensem que a nosaltres ens han afavorit com a persones. Per tant, quan no podem arribar a un acord, perquè els nostres valors difereixen massa, almenys ens hauríem de posar d'acord sobre qui decideix. És a dir, sobre si s'ho ha d'acabar tot o no s'ho ha d'acabar tot. Decideixes tu, però sobre la manera d'anar a dormir decideixo jo. De manera que arribem a acords sobre àrees d'influència. Exactament. Després arribem als avis i ho rebentem tot. Això també passa. Totes les normes. Això també. També venen pares amb els avis a dir, hem d'arribar a algun acord perquè m'esteu dilapidant tota l'educació que estic fent a casa? A vegades hi ha avis que han aconsellat als pares venir-me a veure quan creuen que no fan les coses que els seus nets necessitarien. I pares que em diuen, nosaltres ja pensem que ho fem prou bé, però amb els avis què hem de fer? En aquest cas jo sempre els dic que els avis han de fer el que els sembli. Els fills distingeixen molt bé quins són els criteris de cadascú, de cada casa, el que poden fer en un lloc però en un altre no. I està bé que vegin diversitat de models, perquè després ells podran generar els seus propis en funció de les experiències que els han ajudat més o menys. Alba, abans deies, clar, quan hi ha dos criteris diferents, cadascú tendeix a pensar que els valors que els han afavorit a ells a progressar són els correctes. Ara bé, molta gent que ens estigui escoltant digui, jo no m'agrada com m'han educat a casa, perquè això també pot passar, de dir, jo la meva principal por és reproduir els rols o reproduir segons quines conductes han tingut amb mi. Aquest tipus de consultes les tens? I tant que sí. De fet, encara que no ho vulguem, encara que haguem dit moltes vegades jo això no ho faré mai, molt sovint tendim a fer aquesta reproducció. Per què? Perquè tenim molt clar què és el que no volem, el que no ens agrada, però no tenim tan clar de quina manera alternativa podem actuar per substituir
això que a nosaltres no ens ha ajudat tant. És per això que jo escric llibres. Bàsicament, compreu el llibre, Els hàbits que els faran feliços, no? I allà podem trobar diferents pistes, eh? Exacte. De fet, és un llibre que parla d'eines pràctiques, de quines coses a la vida quotidiana ens poden ajudar a tenir una relació no només més educativa, sinó, sobretot, més fluida amb els nostres fills, més agradable per tots. Mira, va, anem a fer una espècie de concurs, una espècie de joc, perquè al final del llibre tu dones eines pràctiques. La primera part és més teòrica i la segona part és més pràctica. Per tant, si et sembla, intentem donar tips, donar pistes de com afrontar segons quines situacions. Criatures que tenen por de dormir fora o necessiten tenir els pares a prop per adormir-se. Què podem fer? Hi ha tota una tècnica per tal que ells aprenguin a dormir sols. D'entrada els hem d'explicar que això és una cosa important, que tothom ha d'aprendre en el moment de créixer i que els explicarem com fer-ho. I farem una cosa progressiva. El primer dia els direm que nosaltres marxem abans no s'hagin adormit i que si no ens criden abans de 3 minuts, nosaltres tornarem a fer un altre petó, una altra abraçada. Fantàstic. I tornarem a fer una prova just després, esperant 4 minuts sense anar-los a veure si no ens avisen que hi anem. Per evitar l'angoixa de saber que tu tens els pares sempre a l'abast si els necessites i si no que ells vindran amb el temps que hagueu acordat. Exacte. A més, em fa molta gràcia que em facis aquesta pregunta perquè no fa ni 2 dies, aquesta mateixa setmana, em van venir a veure uns pares que viuen en una casa molt gran i em deien, entenem la inquietud del nostre fill, que sap que quan ens allunyem de la seva habitació anem a l'altra punta d'allà on vivim i que, per tant, si ens crida, potser no tindrà la seguretat que el sentim en cas de necessitat. Llavors vam quedar que ells s'esperarien a l'habitació del costat tot llegint, que passessin aquells minuts i que el seu fill tindria la seguretat de saber que hi acudirien ben aviat si calia. I ha funcionat. La setmana que ve m'ho explicarà. Ai. Mira, Estic convençuda que sí. Tenim 1 minut, però te'n faig una última. Molta frustració, la que mostren si no guanyen els jocs. Doncs persistir en fer-los perdre. El que no farem en cap cas serà deixar-los guanyar, perquè llavors no els donaríem l'oportunitat d'aprendre a gestionar aquesta frustració. De manera que aquesta persistència, que potser no és agradable, però que hem de saber sostenir, és un dels consells que jo donaria, els acompanyarem en el sentiment, però no tanta estona com ells voldrien, sinó mínimament. I podem fer escarni, has tornat a perdre, desgraciat. No, home, això no, per Això seria favor. boníssim, eh? No seria boníssim. No guanyes mai. No, home, no. Podries fer l'anticonsulta. Tots aquests consells els podeu trobar a Els hàbits que els faran feliços, de l'Alba Castellví. Miquel, gràcies, Alba, per haver vingut avui a la tarda. Gràcies a vosaltres. Una abraçada. Igualment.